Sant Tomàs, gent molt capaç. Som una entitat sense ànim de lucre, declarada d'utilitat pública, no governamental i no confessional, que col·laborem amb les administracions i institucions públiques i privades per dur a terme la nostra missió: millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual i les seves famílies a la comarca d'Osona. L'associació fou fundada el desembre de 1966 per un grup de 7 famílies amb fills amb discapacitat. Iniciàrem l'activitat l'any següent amb la posada en funcionament de l'escola a l'Estel, amb tan sols 9 alumnes. Rebem el nom de l'antic monestir on ens vam establir l'any 1974, adquirit amb els fons recaptats mitjançant una campanya popular on hi van participar més de 1.000 persones. Avui comptem amb més de 2.000 socis protectors, atenem a més de 800 persones i entre la plantilla de més de 400 treballadors, més de 140 tenen algun tipus de discapacitat. El nostre arrelament a la comarca d'Osona, juntament amb el compromís, la dedicació i l'esforç d'un ampli equip de professionals, han permès que haguem anat ampliant el nombre de serveis fins a aconseguir cobrir les necessitats de les persones amb discapacitat intel·lectual des de la primera infantesa fins a edats avançades.